Ciutadella commemora l'assalt turc del 1558, el que es coneix com l'any de la desgràcia que va suposar el setge de la ciutat. Avui aquí al Saló Gòtic s'ha llegit l'acte de Constantinoble del notari Pere Quintana, on es relaten els fets que van succeir, i també ha tingut lloc la conferència del periodista Miquel Àngel Limón, on explica els avatars viatgers que va haver de fer l'acte de Constantinoble fins a arribar a mans de l'Ajuntament de Ciutadella. Va passar per Barcelona, per Alger, per Mallorca, fins que finalment va arribar a mans dels ciutadellencs, i per tenir constància de tots aquests fets que van ocórrer aquell 9 de juliol. Aquest document, que en origen va ser redactat a Constantinoble, no va arribar a Ciutadella de manera directa i immediata, sinó que va experimentar un seguit d'atzars fins que va quedar en mans de l'Ajuntament de Ciutadella. És a dir, passar per Alger, passar per Barcelona, va passar per Mallorca, fins que finalment, el 1620, va ser localitzat a Mallorca el document i entregat a les autoritats menorquines.